Avui anem a començar el projecte de Pelo. Concretament, l'activitat d'avui serà de les vocals a l'inici de paraula. Quin element comença per la lletra A? Abella, serp, llop. Abella, serp, llop. Molt bé. Abella, abella. Quin element comença per la lletra E? Lloro, eriçó, formiga. Lloro, eriçó, formiga. Molt bé. Eriçó, eriçó. Quin element comença per la lletra I? Saltamontes, picudo o iguana. Saltamontes, picudo o iguana. Molt bé. Iguana, iguana. Quin element comença per la lletra O? Cabra, os, vaca. Cabra, os, vaca. Molt bé. Os, os. Quin element comença per la lletra U? Unicorn, àguila, gos. Unicorn, àguila, gos. Molt bé. Unicorn, unicorn. Quin element comença per la lletra A? Serp, paó, ànec. Serp, paó, ànec. Molt bé. Ànec, ànec. Quin element comença per la lletra E? Esquirol, pardal o cérvol. Esquirol, pardal, cérvol. Molt bé. Esquirol, esquirol. Quin element comença per la lletra I? Girafa, lleó i insectes. Girafa, lleó i insectes. Molt bé. Insectes, insectes. Quin element comença per la lletra A? Oruga, aranya, mosquit. Oruga, aranya,
mosquit. Molt bé. Aranya. Aranya. Quin element comença per la lletra O? Peix espasa, orca, dofí. Peix espasa, orca, dofí. Molt bé. Orca, orca. Quin element comença per la lletra A? Mosquit, amantis, marieta. Mosquit, amantis, marieta. Molt bé. Amantis, amantis. Quin element comença per la lletra O? Gos, granger, ovella. Gos, granger, ovella. Molt bé. Ovella, ovella. I això ha sigut tot per avui. Si voleu veure més vídeos, podeu anar a YouTube, a Educación Compartida, Emma, o a Instagram, educacióncompartida _Emma.